Som al Palau Güell, a tocar de la Rambla. Actualment és un edifici propietat de la Diputació de Barcelona, la llar que el senyor Eusebi Güell va encarregar al seu amic Antoni Gaudí i que es va convertir en casa seva fins que la família es va traslladar definitivament al Parc Güell. Industrial, polític i mecenes, Eusebi Güell era un amant de la cultura i va voler que casa seva fos com una caixa de música, el que va permetre a Antoni Gaudí posar en pràctica les seves idees sobre la relació entre música i arquitectura. Tot en aquest edifici està pensat perquè tingui una sonoritat determinada. El Saló Central, una joia de l'arquitectura, es va convertir en escenari de tota mena d'actes culturals. Un orgue imponent, pisos a determinades alçades on col·locar els músics, el cor i una gran cúpula van convertir aquest espai en una experiència única. Hi van tocar els millors músics de l'època. Avui aquell esperit es manté i la música és un dels eixos vertebradors de les activitats culturals que tenen lloc al Palau Güell, un edifici Patrimoni Mundial de la UNESCO des de 1984. El que us proposem ara és que us enfileu fins al terrat del Palau Güell i escolteu i gaudiu de la música dels Wax and Boogie. Abans que us perdeu, però, per aquest bosc de xemeneies i us deixeu seduir per la seva música, descobrim qui hi ha al darrere. Esther, què tal, com estàs? Molt bé, Carme. Gràcies. Escolta'm, qui sou els Wax and Boogie? Doncs Wax and Boogie és una banda de blues, principalment, amb tocs de rhythm and blues, boogie-boogie i una mica de soul, també. Podríem dir que sou uns bojos de la música afroamericana? Sí. Sí? Sí, totalment. Música negra, com jo, mira. I com neix l'aventura dels Wax and Boogie? Doncs el 2012 vaig conèixer el David, que tocava... Bueno, ell ja tenia una trajectòria i David Giorcelli Trio era la seva formació. El que passa que el seu contrabaixista ho va deixar i em vaig ficar jo com a cantant. I ja està. I ja no ens has deixat? No, ni ells a mi. Música dels anys 40, dels anys 50, una música que ens retrocedeix a una altra època, no? Totalment. Hem de fer un exercici d'imaginació, no? Sí. Home, ja als nostres concerts ja una mica et transportes allà, no? A aquesta època, no? Dels 50, el rotllo pin-up, el rotllo rockabilly. I, bueno, també una mica modern també és, eh? Estem ara al 2020 i això és inevitable. Un grup on compagineu versions, però també hi ha molta música composada per vosaltres mateixos. Sí. N'hi ha temes de tot. O sigui, versions i temes propis, també. I heu actuat pràcticament per tot arreu. Sí, a França anem molt, a festivals com Ascona, també, Suïssa... Sobretot a França és el que fem més, i, bueno, Espanya, Barcelona, Catalunya... Hi ha més escena musical que aquí a casa nostra? Bueno, la gent jo crec que entén una mica més el jazz, aquesta música. Aquí és una mica més difícil. Però, bueno, festivals de blues també n'hi ha per aquí molts. O sigui que sí que n'hi ha una cultura de bona música, però sí que aquí costa una mica més. I el vostre circuit són bàsicament festivals o hi ha espais on podeu tocar en directe? És a dir, queden locals encara a Barcelona, Catalunya, on la música en directe és un plus? Sí que n'hi ha sales. El que passa que aquest any, clar, és una mica més difícil i no sé si aguantaran les sales, però sí que n'hi ha llocs. Aquest any l'hauríem d'esborrar, crec, no?, del calendari. Sí, totalment. Perquè per als músics està sent un any molt difícil, molt complicat. Molt difícil, sí. Ja era difícil abans, ara imagina't. Els Wax and Boogie teniu 4 discos gravats i crec que esteu ara immersos en un nou disc, no? Sí, a veure si el podem gravar al novembre, a París, però ja veurem. I com és que aneu a París a gravar aquest disc? Perquè el gravem als estudis del Drew Davis, que és un saxofonista molt important, que ja vam gravar el darrer, ja el vam gravar allà. I, bueno, hem trobat un so allà que ens agrada molt i volem repetir. I quin és aquest so? Bueno, té un estudi on toquem tots alhora i la veritat és que el so és més analògic, però també és més canyero. I no sé, tinc la llibertat allà de gravar quan em ve de gust. No estic allà amb uns horaris, m'entens? O sigui, és més lliure. I a tu a nivell de veu, què representa?
Bueno, També trobar aquesta sonoritat com jo més sóc una analògica. cantant de directe, no sóc una cantant d'estudi, llavors em costa molt gravar. I clar, aquest lloc allà a París és molt lliure, perquè estic allà i jo poso horaris i no tinc la pressa ni la pressió de gravar ja, ara. I això està molt bé. Em deies que aquest disc és molt més soul que els anteriors, no? Sí. Potser. Què heu volgut buscar Una en mica aquestes noves cançons? Una mica més l'Esther Wax. Jo crec que sí. Sí? Com és l'Esther Wax? Bueno, a mi m'agrada molt el soul i jo crec que aquest disc serà una mica més soulero i també m'agradaria ficar una mica de so de Hammond amb el David i potser el Drew Davis s'anima amb la guitarra, que també és guitarrista. Així que potser sona una mica diferent i em ve de gust. Bueno, mentre esperem aquest disc, avui us escoltarem al Terrat del Palau Güell, un espai que coneixeu perquè hi heu actuat algunes vegades. Sí. Una meravella, la veritat, un luxe. I bueno, molt afortunats d'estar aquí i de poder fer concerts aquí al Palau Güell. La vostra música ens transporta en el temps, però aquest palau també, no? Sí. I a dalt, amb aquest bosc de xemeneies que va projectar Antoni Gaudí, i amb aquest skyline de la ciutat. No sé, altres vegades que heu tocat, quines sensacions heu tingut? Home, és un plaer, és una passada. La veritat és que sona molt bé, també. O sigui que el so es crea com una atmosfera molt guai i el públic també ho gaudeix molt. Doncs som-hi, Esther? Vinga. Vinga, som-hi. Come on. Merci.
that you get to me. And I get go, wow, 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 so that you get to me. Now you're gonna let me alone. Every night I wake up dreaming. Now you're gonna let me alone. How many times do I have to cry? Show you that my love is so strong. Yeah, oh yeah. I wanna hold your hand, baby. Let me be yours. Yeah, yeah, baby. I wanna hold your hand, baby, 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 baby. Let me be yours. If you let me stay, I promise that I'm the perfect woman for you.
'cause I'm a woman. I'm a special and I'm free. I was ready for someone like you. Realize you live like a king. I'm not yourself, I'm more than you. I'm into love, I feel living is too. Hey. Let me decide for me. This is all I need, baby. Let me decide for me. I'm not a fool as you can see, 'cause I'm a woman. I'm a special and I'm free. Oh yeah, you make me feel so high, baby. If you want me to stay, let me alone. Let me decide for me. This is all I need, baby. Let me decide for me. I'm not a fool as you can see, 'cause I'm a woman. I'm a special and I'm free. Someone like you. Realize you live like a king. I'm not yourself, I'm more than you. I'm into love, I feel living is too. Let me decide for me. This is all I need, baby. Let me decide for me. I'm not a fool as you can see, 'cause I'm a woman. I'm a special and I'm free. Oh yeah, you make me feel, you make me feel, you make me feel so real. Oh yeah, if you want me to stay, let me alone. Let me decide for me. This is all I need. Let me decide for me. I'm not a fool as you can see, 'cause I'm a woman. I'm a special and I'm free. Oh yeah, 'cause I'm a woman. I'm a special and I'm free. Oh, get it one more time. 'Cause I'm a woman. I'm a special and I'm free. Oh, I'm free, baby. Oh yeah. Baby, you don't have feelings. You always got like eyes. Baby, you don't have feelings. You always got like eyes. You make me crazy all the time. You said no, but I know you lie. I live behind the past. Now I look forward to. I live behind the past. Now I look forward to everything we share. Oh, now we'll be by your side. I like to smoke cigarettes, relax for a while. I don't wanna hear your voice. It's hard for me when I finally forget it. You come again to me. I ask you one more time, darling. Tell me if you feel you don't have feelings, baby. You always feel like you make me crazy all the time. You said no, but I know you lie. Baby, you don't have feelings. Baby, you don't have feelings, baby. Baby, you don't have
You said nobody know you lie. Cigarette, relax for a while. I don't wanna hear your voice. It's sad for me. When I finally forget it, you come again to me. I ask you one more time, darling, tell me if you feel you don't have feelings, baby. You always gonna like I. You make me crazy all the time. You said nobody know you lie. Baby, you don't have feelings. Oh, you make me crazy all the time. You said nobody.